Bona tarda a tothom. El primer de tot és que això és impressionant. És impressionant pels que esteu aquí, però és molt impressionant pels que estem aquí, pels que estem gestionant el moviment 3003, aquest moviment que sorgeix per la necessitat de una imputació, una imputació en Joan contra el dret a la llibertat, en l'exercici de la seva activitat professional. Va dir unes paraules que han provocat l'enfadamenta d'unes determinades persones que no entenen el que és la democràcia i el que és la llibertat d'expressió. I això és impressionant. Jo, moltes gràcies a tots els que esteu aquí, els que anireu venint i els que anireu marxant. Gràcies, en qualsevol cas, d'haver estat aquí. Dues coses que em diuen que heu de tenir molt en compte. La primera és que us demanem ignorància als provocadors, és a dir, que si hi ha alguna persona aquí que ve provocant, nosaltres els ignorarem. Igual que l'hem ignorat durant tot aquest temps, des de la imputació fins al dia d'avui, hem ignorat aquesta persona que espera que amb tot això sigui més protagonista que la realitat, que en Joan. I per altra banda us demanem que, si venen els Mossos d'Esquadra, perdoneu, els nervis també. Si venen els Mossos d'Esquadra, us demanem pau, us demanem paciència i us demanem, en tot cas, resistència pacífica. Bé, us explico més o menys com hem estructurat l'acte. Començarem donant un context del per què estem avui aquí a través de l'àudio del ple, del ple del 9 de desembre del 2015, que va provocar aquest rebombori. Després en Jordi Figuerola ens parlarà del moviment que s'està portant a terme per als regidors i exregidors. Donarem veu a les entitats, tant a l'Òmnium com a l'AMI com a l'ANC, perquè puguin parlar i puguin expressar la seva opinió. En Joan l'esperarem després. En aquests moments està amb la Comissió Informativa Social i Alcaldia. Ah, ja el tenim aquí. Ah, és veritat, a 6:15, o sigui que ens marxarà, però tornarà a venir, quan torni a venir, llavors el farem parlar. I si ens dona temps, ens agradaria doncs, ensenyar-vos la roda de premsa que ha fet aquest matí en Joan, que també la tenim gravada. Per tant, comencem doncs, amb aquest ple que dona raó al per què estem tots aquí. En Marc, ens parlarà en Marc Bernoles. No, molt, molt breument. Gràcies, Asun. No, molt, molt breument, jo no faré cap intervenció més que explicar-vos que el que volem fer per tal de posar en context a tota la gent que heu vingut aquí i per entendre el volum i el grau de què és aquest atac a la llibertat d'expressió i a la democràcia, doncs hem cregut molt convenient posar l'àudio de la intervenció íntegra i completa d'en Joan Coma, que va realitzar el ple de desembre del 2015 en una moció de suport a la resolució 1XI del Parlament de Catalunya presentada pels grups municipals de Ciu Reagrupament, Erckson Vic i Capgirem Vic, que finalment va ser aprovada per 16 vots a favor, amb 4 abstencions i un vot en contra, que després aquesta persona va ser la que es va anar a xivar a la Guàrdia Civil del fenomen, del fet que havia passat. No? Llavors, per fer-vos entrar en matèria, tenim l'àudio del ple, que ara de seguida el podrem escoltar, i així tothom es farà una contextualització de les paraules que va fer el company Joan Coma aquell dia. Primer de tot, dic que celebrem que, malgrat l'informe de secretaria, aquesta moció sigui debatuda en aquest plenari. Entenem que aquesta serà la política habitual d'aquest govern, doncs estem en temps i ben en temps en què serà habitual anar més enllà de l'actual gàbia constitucional per tirar endavant tot aquest projecte col·lectiu. La resolució del 9N va ser un pas importantíssim per l'alliberament nacional d'una part del nostre país, els Països Catalans. El Parlament es va comprometre a executar el mandat democràtic sorgit de les urnes del 27 de setembre. Per primera vegada, el Parlament de Catalunya proclama l'obertura d'un procés constituent ciutadà participatiu, obert, integrador i actiu per tal de preparar les bases de la futura Constitució catalana. Entenem que, a més,
La declaració de ruptura amb l'estat espanyol té dues grans virtuts. Per una banda, compromet el Parlament a adoptar les mesures necessàries per obrir aquest procés de ruptura de l'estat espanyol d'una manera democràtica, massiva, sostinguda, pacífica, que permeti l'apoderament de la ciutadania a tots els nivells i es basi en la participació oberta, activa i integradora. Democràcia, participació, poder popular, coses que venim reivindicant des de fa molt temps. Per altra banda, el pergament s'erigeix com a únic depositari de la sobirania i com a expressió de poder constituent. Declara, així, que deixem de subeditar les decisions de les nostres institucions a les decisions de les institucions espanyoles, en particular a les decisions del Tribunal Constitucional, que considera mancat de legitimitat i competència. Desobediència. Venim temps també reclamant-ho. Nosaltres sempre hem dit que per fer la truita caldrà trencar els ous, i aquesta declaració significa un clar pas endavant cap a la construcció de la República Catalana. Tant o més important que el cos de la declaració és el seu annex. El Parlament també s'ha compromès a tirar endavant mesures contra la pobresa energètica, per garantir l'habitatge, el dret a l'habitatge, per garantir la sanitat de tothom. Concretament es diu que cap persona no en pot quedar exclosa per raó d'origen, tingui o no la condició assegurada o beneficiària del Sistema Nacional de Salut, i amb independència de si consta o no consta en el padró dels municipis. Educació, també hi ha temes de llibertats polítiques, de modificació de les administracions locals per reconduir totes les retallades que han significat l'ARSAL per l'autonomia dels governs municipals. Hi ha temes de refugiats, garantir que acollirem tant refugiats com creiem que puguem acollir a casa nostra, independentment del que marqui l'estat espanyol. Temes referits al dret a l'avortament. També hi ha una revisió a la càrrega del deute en el conjunt de la despesa pública per tal de trobar els recursos necessaris per fer front a aquest pla de xoc social que s'està negociant. Entenem, doncs, que es tracta d'una declaració molt important, que com també és importantíssim que es doni suport des de tots els ajuntaments. Per això mateix aprofitem per exigir a Convergència i Esquerra Republicana, a Junts pel Sí, que es prenguin molt seriosament la declaració i no la tirin simplement de declaració d'intencions. Lamentem que la mesa del Parlament recorregués al Tribunal Constitucional la suspensió de la resolució, ja que això és un acte totalment incoherent si aquesta mateixa resolució no reconeix aquest tribunal. Ens sembla, doncs, un acte totalment incoherent i que afegeix dubtes a la voluntat real d'aquestes dues forces de tirar endavant el projecte independentista. Hem vist també que l'Audiència Nacional ha obert diligències a diferents ajuntaments que han aprovat aquesta mateixa moció. Des d'aquí volem mostrar i oferir tot el nostre suport als consistoris investigats per l'Audiència Nacional. Defensem el dret d'aquests a la desobediència davant d'una institució il·legítima, anacrònica i hereva del Tribunal d'Ordre Públic franquista. Considerem aquestes desobediències com els primers passos cap a la creació de la República Catalana. En aquest sentit, nosaltres demanem que aquest consistori, que en cas que aquestes diligències també arribin a Vic, una vegada aprovada aquesta moció, es neguin en rodó a portar cap mena de documentació del ple d'avui a l'Audiència Nacional. Aquest consistori no ha de respondre a les peticions o requeriments que arribin d'aquesta o d'altres institucions de l'estat espanyol, com a conseqüència de la votació de la moció de suport a la declaració de ruptura, perquè aquestes institucions ja no tenen cap mena d'autoritat sobre nosaltres, cap mena d'autoritat. És imprescindible que Vic actuï en aquest sentit. Hem deixat de ser súbdits per esdevenir lliures, i per esdevenir lliures hem de practicar la llibertat constantment. Fins aquí la nostra intervenció. Bueno, primer de tot dic que celebrem que, malgrat l'informe de la secretaria, aquesta moció sigui de retornar aquest debat. Doncs bé, ja ho heu sentit. Com a conseqüència del que en Joan va dir, exercint el mandat democràtic,
l'Audiència Nacional va considerar oportú obrir unes diligències per al presumpte delicte d'incitació a la sedició, és a dir, incitar a la desobediència. Aquest procediment semblava que estava aturat, però finalment avui estava citat per declarar. El magistrat responsable d'aquesta investigació és el mateix magistrat, el senyor Ismael Moreno, que va també engarjolar els dos titiriteros de Madrid, com amb 5 dies de presó que ningú comprèn. Doncs bé, avui estava citat per declarar davant d'aquest magistrat i en Joan ha decidit no presentar-s'hi. Nosaltres estem aquí per donar-li les gràcies per la coherència, per la valentia i en tot cas deixo la paraula a en Jordi que ens explicarà quins passos estan fent el moviment 3003. Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts en aquesta plaça de Vic al costat de l'Ajuntament, que a part de ser un dia per mostrar la solidaritat amb en Joan Coma, també és un dia per estar molt proper al que és una institució municipal, la més bàsica de tots nosaltres, per estar molt proper a tots els regidors i regidores, alcaldes i alcaldesses, no només d'aquesta ciutat, sinó de totes les ciutats catalanes que viuen i que viuran, desgraciadament, moments molt difícils en aquest nostre procés, senzillament per reclamar la llibertat, per reclamar poder votar, per la llibertat de poder expressar el que desitgem i tenint en compte que l'Estat espanyol, que és molt fort, prepotent i xulesc, ho vol prohibir, ho vol de manera fent servir el més rastrer que són les institucions judicials sense donar ni tan sols la cara. En aquest sentit, quan va passar tot aquest quan va ser citat quan va començar el procés contra en Joan Coma, un grup de exregidors i de l'Ajuntament es van posar també a treballar juntament al moviment 3003. Jo m'agradaria que algun d'ells, en Joan, des d'aquí, no sé, havia demanat també exactament, els que vinguin, els que puguin ser, persones que de diferents ideologies, de diferents grups polítics que havien estat i que havien representat la ciutadania de Vic, doncs també es van veure interpel·lats per aquest fet. Nosaltres, des del moviment 3003, vam coordinar aquesta iniciativa i fruit de tot plegat va ser la confecció d'un manifest que jo llegiré, en el qual, a partir del qual, doncs, els regidors es demanarà la seva signatura individual, només aquest manifest, senzillament per fer un aplec de signatures i de manifestacions contra aquesta qüestió en solidaritat amb en Joan Coma. El nostre objectiu és que no només mostrar aquesta solidaritat, sinó que es vegi la força del municipalisme, la força d'un ajuntament i la solidaritat de tots els que han format part i dels que formen part dels consistoris que hi ha hagut i dels consistoris que hi ha cap a la nostra llibertat. Llegeixo només aquest manifest, és molt curt però em sembla que és molt explícit. Diu el següent: les persones sotassignades que som o hem estat regidores i regidors de l'Ajuntament de Vic des de la recuperació de les llibertats democràtiques fins avui manifestem 1. La nostra solidaritat amb en Joan Coma i Roure, regidor de l'Ajuntament de Vic investigat per l'Audiència Nacional per un suposat delicte d'incitació a la sedició arran d'una declaració política de suport a la moció aprovada pel ple municipal del 9 de desembre de 2015 a favor de la resolució 1/11 del Parlament de Catalunya sobre l'inici del procés de creació d'un estat català independent. 2. Considerem que es tracta d'un fet gravíssim, sense precedents, que ens afecta de forma directa perquè constitueix un atemptat contra un dret democràtic fonamental, com és la llibertat d'opinió i expressió polítiques d'un representant municipal electe en seu consistorial. 3. Atesa la nostra condició de persones que exercim o hem exercit la representació popular a l'Ajuntament de Vic, ens sentim en l'obligació de pronunciar-nos públicament en defensa de la representativitat política del municipi, encarnada en els seus regidors i regidores electes, la qual no pot ser coartada per cap mitjà. I 4.
Per aquesta raó, fem una crida a la ciutadania i a les entitats i institucions democràtiques a manifestar la seva solidaritat amb el regidor Joan Coma i Roure i a reafirmar-se a la defensa dels principis democràtics. Aquest és el manifest i, per tant, em sembla que ja no cal que digui, res més, sinó, en tot cas, visca els regidors i regidores de Vic d'abans i d'ara. Increïble, moltes gràcies, perquè això és el moviment 3003, és a dir, hem aconseguit englobar tot, ajuntar-nos tot una sèrie de persones que, si políticament potser no estaríem en la mateixa línia, si són capaços d'entendre que això que està passant avui i que ens queden uns quants dies de viure, doncs és molt greu i desastre per la nostra democràcia. Seguint amb aquest acte, li volíem donar la veu a les entitats que formen part també d'aquest moviment, tant Òmnium com l'AMI com l'ANC. Perdoneu, els que no puguin passar per aquí al carrer, que no sé com es diu, bueno, el carrer que ve des de la plaça, que intentin donar la volta perquè està tot bloquejat. Endavant, endavant. Ens toquen a una, ens toquen a totes! Ens toquen a una, ens toquen a totes! Ens toquen a una, ens toquen a totes! Bona tarda, moltes gràcies a tots per estar avui aquí. Des de la societat civil jo crec que hem de començar dient que avui és un dia molt trist, és un dia trist per Vic, és un dia trist per Catalunya, és un dia trist per Europa i jo penso també és un dia trist per Espanya, perquè la Fiscalia Espanyola ha rescatat de l'oblit el delicte de sedició, inclús la incitació a la sedició, per tal de privar-nos de la llibertat d'expressió i encara més greu privar de la llibertat d'expressió a un càrrec electe, a un regidor de l'Ajuntament de Vic en aquest cas. I què hem de fer la societat civil davant d'això? Doncs la societat civil hem de ser contundents i hem de mostrar que estem al carrer, no només avui, i haurem de ser moltes vegades perquè això ben just acaba de començar. Crec que estem davant d'un canvi en la repressió que s'exerceix des de l'estat espanyol, des dels tribunals, en aquest cas, des de la Fiscalia Espanyola, i això és el principi, és només el principi, per tant nosaltres haurem d'estar al carrer, haurem d'estar mobilitzats i haurem d'estar disposats a recolzar a tots els nostres representants polítics perquè estan greument amenaçats fins al punt que en aquest cas en concret s'està amenaçant la llibertat del Joan Coma. Per tant, Joan, ja ho hem dit ben clar, mai no caminaràs sol i també la resta de representants polítics, mai no caminareu sols, inclús persones de la societat civil estem veient que també ja les estan cridant a declarar per manifestacions que simplement són la seva expressió de la llibertat política, mai no estareu sols i això és una crida a tots els demòcrates, a tots els ciutadans. No depèn de que siguem independentistes o no, els ciutadans no podem estar amenaçats i no podem veure com s'amenaça els nostres representants polítics mentre ens ho mirem des del sofà. Hem de ser-hi tots i haurem de ser durant molt de temps, fins que aconseguim que s'apliquin de veritat les regles democràtiques en aquest país. Endavant, República Catalana! Bé, bona tarda. Me presento, primer que tot, Jordi Gaseni, alcalde de l'Ametlla de Mar i vicepresident de l'AMI. Primer que res, donar les gràcies al moviment 3003 per tot el que estan fent. I Joan, permetem que comenci per aquí, perquè com a alcalde, com a regidor, com a món municipal, el que avui li està passant al Joan, el que avui li està passant al nostre Joan Coma,
Això ens pot passar a tots els regidors i a tots els alcaldes del nostre país. I això és una vergonya! El 2015, a les municipals, Joan Coma i molts altres, tots els altres que volíem, que necessitàvem fer un pas cap endavant per estar amb la nostra gent, per estar amb els nostres municipis, per fer allò que ens agrada, per explicar cap a on volem anar, el 2015 sabíem que començava un mandat molt especial. Era el mandat municipal que ens portarà a la llibertat del nostre país. I els municipis, els ajuntaments, estem al costat. No som els únics. És un conjunt de coses que passen. És el Parlament, és el govern, són els municipis, però també els municipis. Perquè els municipis som els que estem més a prop de la gent i som absolutament necessaris. Per acabar, perquè vull ser molt breu, per acabar dir, envia un missatge. Envia un missatge als jutges, als polítics que manen a Espanya que no vulguin entendre, que els ajuntaments continuarem discutint els plens, continuarem debatent les lleis, continuarem donant suport a tot allò que creurem que políticament, perquè és un món on el debat és el primer que no es pot perdre. I a partir d'aquí, és un missatge que ho tinguin clar, que continuarem, que estem amb el Joan Coma i que per tot el que faci falta sabem que comencen uns dies que els municipis han d'estar al costat de la seva gent, perquè com hem dit, avui és Joan i demà pot ser qualsevol altre alcalde, alcaldessa, regidor, regidora del nostre país. Visca Catalunya lliure! Joan, Joan, no estàs sol, clar que sí, ben fort. Joan, no estàs sol, no està sol ningú, no deixarem ningú tirat. Aquest era el compromís de les entitats sobiranistes, que el vàrem agafar quan vàrem començar tot aquest procés d'emancipació nacional i seguirem fidels a aquest compromís. No deixarem sol el poder municipal, que representa la primera baula del poder popular, que representa allò que els catalans i les catalanes històricament sempre hem considerat el més sagrat. El nostre poder municipal avui, igual que la resta d'institucions, es veu qüestionat. Qüestionat per un estat que ja fa molt de temps que ha renunciat a defensar els nostres interessos. El que ens està passant avui aquí no és res més que l'avantsala de tot el que ens ve a sobre. Per tant, per responsabilitat, ens sembla que és important que fem una crida a tot el poble de Catalunya, a tots els països catalans, avui des d'aquí, des de Vic. És important que romanguem amb la nostra unitat. La nostra força està amb la nostra unitat. Sabem que aquest país ha avançat com a país de lluita de lluites sempre que hem avançat units, capaços de generar grans consensos, de trobar el punt d'unió dins de la diferència. I avui aquí en tenim una demostració més. En segon lloc, i també per anar ràpid com els meus companys, un missatge clar, un missatge nítid, un missatge tranquil i serè, però contundent també al govern de l'Estat espanyol, el que estigui en funcions i el que vindrà aviat, entopat contra una societat madura, una societat serena, responsable, cívica, pacífica i democràtica, però que al mateix temps estem decidits a acabar allò que vàrem començar el 27 de setembre, i és aconseguir que els catalans i les catalanes tinguin una república com a instrument per millorar la qualitat de vida dels seus conciutadans. La independència no és un caprici, la independència, la república catalana, és una necessitat, i el que volen fer de vulnerar les nostres institucions democràtiques és perquè els catalans i les catalanes no puguem gaudir d'una millor qualitat de vida, una millor redistribució de la riquesa. Per tant, amics i amigues, no podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu, que defensa les seves institucions i que defensa la democràcia. Visca Vic, visca Catalunya, visca els països catalans. Endavant, Joan!
bueno, si us voleu quedar. Gràcies. En aquesta lluita ens acompanya també el síndic de Greuges, que ha fet un informe que és claudicant, que en Josep, com a Joan, ens explicarà, ens farà cinc cèntims del mateix. Bona tarda a totes. Sí, aquí a mi m'han encarregat que expliqui l'informe del síndic de Greuges, un informe demolidor per al to contundent que utilitza i per tractar-se de la figura que es tracta. En els últims sis mesos, des que es va conèixer la imputació o la sol·licitud d'imputació per part de la Fiscalia de l'Audiència Nacional, hi ha hagut desenes, centenars mostres de suport, entre elles de les entitats sobiranistes que m'han precedit, també de multitud d'altres organitzacions adherides al moviment 3003, que recull el nom del dia 30 de març que va recollir en Joan Coma de Pans dels Mossos d'Esquadra de Vic, de la primera citació en què se li comunicava la imputació. Però des del moviment s'ha cregut significatiu aquesta mostra de suport, ja no només emocional i des d'un punt de vista més polític, sinó ja amb fonament jurídic, com és la del síndic de Greuges de Catalunya, en Rafael Ribó, un informe que ha estat enviat al Comissari Europeu dels Drets Humans, on ni centra, de fet, amb el tema del procés sobiranista, sinó que ja s'emmarca en un atac cap a les llibertats més fonamentals als països catalans i també a la resta de l'estat espanyol, i en concret cap a la llibertat d'expressió. El síndic parla en el seu informe que ha remès al Comissari Europeu dels Drets Humans de persecució sistemàtica per part de la Fiscalia General de l'Estat cap a aquesta llibertat d'expressió, cita altres casos com el cas famós dels titellaires que actuaven a Madrid amb una obra sarcàstica on es denunciava precisament aquesta falta de llibertat d'expressió i que van estar uns dies en presó preventiva, una presó preventiva que va decretar el mateix jutge que dirigeix la investigació contra en Joan, el jutge Ismael Moreno, titular del jutjat número 2 d'instrucció de l'Audiència Nacional Espanyola, d'aquest tribunal hereu del Tribunal d'Ordre Públic franquista. I no només és que sigui hereu a títol simbòlic, sinó que el mateix síndic de Greuges aquí cita l'escrit de la Fiscalia, del fiscal de cap de l'Audiència Nacional, el senyor Javier Zaragoza, remès a l'11 de novembre últim cap al jutjat d'instrucció número 2, on sol·licita, 11 de novembre últim de l'any passat, només dos dies després de l'aprovació de la declaració de ruptura del Parlament de Catalunya, la declaració de ruptura aprovada per 72 vots de la majoria sobiranista del Parlament, en la qual ja es declarava la voluntat d'aquell Parlament de no sotmetre's als tribunals espanyols i menys al Tribunal Constitucional, que havia anul·lat l'Estatut de Catalunya i moltíssimes altres lleis del 2010 ençà, sorgides d'aquesta, de la Cambra Catalana. Doncs bé, aquest informe del fiscal cap de l'Audiència Nacional, només dos dies després, ja sol·licitava als diferents cossos de policia de l'Estat, inclosa la policia catalana, que els informessin si hi havia alguna possible comissió dels delictes de sedició i rebel·lió. Són dos delictes propis de la postguerra espanyola dels anys 40, dels anys 50, en què les persones que el franquisme va considerar que havien col·laborat amb la República, doncs se'ls imputava aquests delictes de sedició i rebel·lió. És la primera vegada que un càrrec electe des de la recuperació de les institucions dites democràtiques és imputat formalment per aquest delicte o per la incitació, en aquest cas, a la sedició. Doncs bé, aquest informe, explica el síndic de Greuges, dedicava 3 de les 9 pàgines del seu escrit al fiscal a interpretar la tipificació vigent d'aquests delictes conforme al Codi Penal de 1973, no el Codi Penal vigent, sinó el Codi Penal de 1973 aprovat en plena època franquista. Això és un document de l'11 de novembre del 2015. És a dir, encara ara la Fiscalia de l'Audiència Nacional té aquests tics de remetre's al Codi Penal de 1973. Tot això està inclòs en aquest informe del síndic de Greuges, un informe que es pot trobar segurament en altres llocs, però si no és en la pàgina web de l'Observatori del Procés, també hi està enllaçat. Una fiscalia, doncs, que juntament amb el jutjat d'instrucció, com diu aquí el síndic de Greuges, doncs
l'últim, hi ha aquí un repàs jurídic de jurisprudència del propi Tribunal Suprem espanyol, on explica què són per ells la sedició o la incitació a la sedició, que és el delicte que imputen ara a en Joan, i que l'últim que s'assembla amb això és una intervenció en un ple de l'Ajuntament de Vic donant suport a un altre document aprovat per 72 diputats elegits democràticament del Parlament, i per tant diu: una declaració d'adhesió en un ple municipal a una altra declaració del Parlament difícilment pot encaixar la conducta de, i posa la cita al síndic del que diu el Tribunal Suprem mateix, diu: impedir fora de les vies legals l'aplicació de les lleis. Per la mateixa raó, diu, la moció d'intervenció d'un representant municipal instant a l'adopció d'una moció d'aquest calibre tampoc pot considerar-se incitació a la sedició. I perquè aquesta incitació a la sedició, a més, cal que hi hagi el tipus d'acció tumultuària, és a dir, de cridar a la rebel·lió, a la revolta, això és, ho hem sentit, el que va dir en Joan en realitat en aquell ple, no s'assembla en absolut a res. Per tant, el síndic conclou que en cap cas implica alboroto, desorden, agressió, obstrucció, coacció ni conducta alguna de alzamiento tumultuario. L'informe està escrit en castellà, per això el llegeixo en castellà, perquè és una llengua pròpia de la Comissió Europea, no se li podia enviar en català. Sembla inacceptable, diu, pretendre una intervenció extensiva, encara més severa, i des d'una institució entenem que la imputació del senyor Coma amb independència del seu grup penal és un greu atemptat contra la llibertat d'expressió en la seva dimensió més política. Després diu: en conclusió, entenc que s'està produint a Espanya una deriva perillosa de restricció indeguda de la llibertat d'expressió. Des del moviment s'ha cregut que també era interessant que en aquest acte de suport a en Joan es conegués que no només la ciutadania, no només la gent, no només les entitats, no només els partits polítics representats a les institucions, en aquest cas al Parlament i a l'Ajuntament de Vic, sinó també institucions com el síndic de Greuges, doncs, han donat suport i han argumentat, en aquest cas ja jurídicament, l'aberració que és aquesta imputació cap a en Joan i cap a tantíssims altres càrrecs electes, com s'està produint des de la justícia espanyola. Res més, bona tarda. Tanmateix, això també podria ser delicte d'incitació a la sedició, eh? Som conscients d'això, eh? Crida a independència. Esperem que aquesta imputació no tingui recorregut i potser l'Audiència Nacional haurà d'obrir un expedient contra tots els catalans, el poble català, perquè també és delicte de rebel·lió la declaració d'independència. Bé, acaba Joan, que ha acabat la comissió informativa, i ens... Anem. Benvinguts a Vic. Sentiu-vos com a casa. Vic és casa de tothom. Més de 90 nacionalitats, més de 40 llengües. Vivim en una ciutat perfecta, meravellosa, i que estima tothom qui ve aquí. I estem eternament agraïts a tots els actes que s'estan fent avui. Bé, miraré de començar com el dematí, perquè és el que és agrair i mostrar el meu màxim respecte a totes les forces democràtiques, a totes les entitats, a totes les persones que han donat suport a l'acte d'avui, perquè sense el suport popular i sense el suport tan transversal de les forces democràtiques, de les institucions, jo avui hauria declarat. Hauria anat a Madrid, perquè això no té sentit si es fa sol, no té cap mena de sentit. I no té sentit tampoc si es fa amb confrontació interna entre nosaltres. Té sentit si es fa des del respecte mutu. Per això vull començar amb un fort agraïment per totes les persones que han estat aquí.
i demanar que siguem així, que siguem capaços de respectar-nos les decisions que prenguem. En cada imputació que rebem, hem de ser capaços de construir el que hem construït avui aquí. Hem construït en 6 mesos, gràcies, jutge, per donar-nos 6 mesos. I volia dir que avui hem exercit, i ho penso així, i per això ho dic així, un clar acte de sobirania. No és una sobirania d'en Joan Coma ni del grup municipal de Capgirem Vic, és de la ciutat i del país. És de la ciutat i del país perquè avui aquí han participat diferents sensibilitats polítiques, independentistes i no independentistes, però que ens uneixen diverses coses, i una de molt bàsica és la defensa de drets fonamentals com la llibertat d'expressió i la llibertat de defensar les idees polítiques a totes les institucions i a tots els carrers. Això ens uneix a tots. I dic que és un acte de sobirania perquè no ha estat una cosa personal d'en Joan, ni de la CUP, ni de Capgirem, sinó que ha estat una cosa, i jo ho sento així, de ciutat i de país. Hi havia l'alcaldessa de la ciutat, amb qui ens les fotem cada 2 per 3 i ens les seguirem fotent quan faci falta. Perquè una cosa és la discrepància i l'altra cosa són elements bàsics com drets fonamentals, com la llibertat d'associació, la llibertat de pensament polític, la llibertat de consciència, la llibertat de defensar les idees que defensem, les nostres, les de Podem, les de Convergència, les d'Esquerra, les d'Iniciativa, les de tots els grups que es vulguin presentar, respectant, evidentment, el dret a la vida digna, el dret a la igualtat, el dret a les persones, i que tots som iguals. I per tant tenim el mateix dret a defensar el que pensem, respectant els altres. Hi ha aquesta condició i no n'hi ha gaires més. I deia que havia estat un acte de ciutat i de país perquè per fer el que hem fet avui calen 2 coses, creiem. Bueno, per exercir el dret a decidir, nosaltres creiem, des de la meva organització, la CUP, creiem que ara només ens queda una via, que és la desobediència. Però respectem les altres vies, com volem que se'ns respecti la nostra. I per què ho dic això? Ho dic perquè respectar les altres vies vol dir que qui es trobi en aquestes situacions ha de trobar-se en una situació com la que ens hem trobat nosaltres, que hem pogut decidir lliurement què fer avui. I ho hem pogut decidir lliurement perquè hi havia 2 condicions que es complien. Una, imprescindible, era el suport popular. El moment transversal que hem estat capaços de construir a Vic, el moment 30.03, que és el dia que vaig rebre la imputació, garanteix un entorn favorable a prendre la decisió que vulguis. I així es va comprometre tot el moment de suport. I per altra banda, hi havia el suport institucional. Hi havia des de l'Ajuntament, el Parlament i les entitats. Vull dir, es donaven aquestes 2 garanties. I a partir d'aquestes 2 garanties, qui es troba en aquesta situació ha de fer el que li dicti la consciència. I això és el que hem fet avui. Jo no he anat allà perquè la meva consciència em deia que per defensar la llibertat d'expressió no m'he d'anar justificant lloc i no hi aniré de cap manera que sigui voluntària. Si volen, saben que estic a Vic, no m'he amagat, no m'amagaré cap dia, seguiré fent les meves tasques de regidor, de becari a la Universitat Autònoma, seguiré amb el meu procés d'aprenentatge, que és la tesi doctoral que estic duent a terme, fins al dia que ells vulguin. I si, ojalà se'n desisteixin i que vegin que estan fent el ridícul, que no es persegueix al segle XXI a ningú per dir que per fer la independència caldrà desobediència, que el que es fa és posar urnes avui en dia. No es persegueix a la gent, el que calen són urnes. I si no les volen ells, les posarem nosaltres. I per això també tenim tot aquest temps. Per això tenim ara he vist el cabron del meu germà petit que quasi em fa plorar. Deia, per això tenim tot aquest temps que ens hem donat molt temps per pactar, perquè vinguessin, perquè diguessin, oita, aquí estem, negociem, parlem de com ho voleu fer, o com ho fem conjuntament, com ha passat a altres llocs, no fa pas tant, el 2014, Escòcia i Regne Unit. Ens hem donat tot aquest temps, eleccions, eleccions, eleccions. Jo sóc dels que dic que Espanya pot canviar,
Soc sociòleg, no, no, i ho dic així de clar, i no caic en determinismes. Jo crec que tot pot canviar. El que està clar és que l'únic, el canvi més immediat que hi pot haver-hi a l'estat espanyol és que hi hagi una ruptura de l'estat. Això està clar, o sigui, a dia d'avui. I el que deia, eleccions rere eleccions, el que es veu és que allà a l'altra banda no hi tenim ningú. I tenim un plasma, que avui o demà tornarà a comprar una tele nova i tornen a posar el plasma, amb el permís del PSOE, per cert, i dir el que digui el PSC també amb el seu permís, perquè no trencarà amb el PSOE. Doncs a l'altra banda hi tenim això. El que hem de fer aquí és seguir dient, bueno, si voleu posar les urnes, endavant. Però mentrestant no podem perdre ni un segon i treballar nosaltres aquí, tots els que volem votar, sigui sí o sigui no, perquè només enllà de finals de setembre de l'any vinent, de 2017, votem. I votem lliurement. El sí o el no. Jo votaré sí. Però bueno, però també us diré una cosa, jo i la meva organització majoritàriament, vull dir, som independentistes sense fronteres, eh? Vull dir, nosaltres les fronteres, les mínimes, i per persones cap ni una. O sigui, això també nosaltres defensem aquesta posició. O sigui, nosaltres defensem que es doni sortida a tot el drama dels refugiats, perquè no és una crisi, és un crim. I per això volem un país sense fronteres, un país amb drets, un país amb llibertats, que ens puguem moure lliurement, que obert a tothom, sense enemistats amb cap poble veí, ni molt menys. Al contrari, nosaltres a l'estat espanyol hi tenim moltes amistats dintre el poble espanyol, no amb l'estat, evidentment. Doncs volem això, i per això hem de ser capaços d'anar construint moviments com el que s'ha generat avui, de solidaritat i transversalitat, de respecte mutu, que cadascú, és que és molt simple, vull dir, que cadascú pugui defensar les idees polítiques que defensi i que s'acabin defensant a les urnes, que és allò que sabem fer al segle XXI. Si s'inventa un sistema millor, que avisin, de moment no n'hi ha cap altre que les urnes. El que està clar és que els tribunals no és un sistema de 24 d'octubre de 2016, i per això no hi hem anat. I per això seguirem sense anar-hi fins que se'n cansin. Moltes gràcies a tothom. Visca la Terra.